Aquest 2022 està sent un molt bon any per a Nintendo Switch. Cada cop més estudis s'animen a portar els seus jocs a la consola híbrida, i això ens permet als jugadors gaudir, on i quan vulguem, de títols que fins ara només estaven presents a consoles de sobretaula i a ordinadors. Aquest és el cas que ens ocupa avui, i és que fa uns dies va arribar a Nintendo Switch un jocàs de terror clàssic que no us deixarà indiferents. Benvinguts a Nintendo Hype, sóc el Rodo, i avui us vinc a parlar de Tormented Souls. Parlar de Tormented Souls és parlar del terror de supervivència que va fer grans a sagues com Resident Evil, Silent Hill o l'aclamat Outlast. Parlar de Tormented Souls és parlar d'una reconstrucció del gènere de terror que juga molt bé les seves cartes per aconseguir fer-se un lloc al panorama actual. A una vida tranquil·la, la nostra protagonista, Caroline Walker, rep un dia una carta del doctor Wildberger amb una fotografia de dues bessones i un missatge al dors que convida a la Caroline a investigar què els hi ha passat. Així doncs, la nostra valenta protagonista es dirigeix a la mansió Winterlake, que actuava com a hospital i que està sent desmantellada. No obstant, quan la Caroline entra no és ben rebuda i li donen un cop que provoca que perdi el coneixement. El que succeirà després és una mostra del macabre que és Tormented Souls. La Caroline es desperta despullada, en una banyera, intubada i amb un ull mutilat. A partir d'aquí, comença lo bo, i és que haurem de moure'ns per una laberíntica mansió en busca de respostes acompanyats per un encenedor de gas, que, tranquils, que és il·limitat, una palanca, una pistola de claus, una escopeta i algunes farmacioles i medicines. Tot això no ho rebem al principi, sinó que haurem d'explorar a fons les tètriques habitacions de la mansió. El joc funciona semblant als grans del gènere. Caldrà investigar a cada racó de la zona on ens trobem, parant atenció a cada detall i anant amb molta cautela, doncs la nostra protagonista necessita llum per sobreviure, i això no sempre és compatible amb portar una arma. A vegades haurem d'escollir entre lluitar o córrer, i us avanço que la sensació de terror està molt ben portada. Potser és veritat que no ens pixarem de por, però sí que estarem en tensió constant. L'equilibri entre tensió i exploració és un punt molt interessant de Tormented Souls, que aconsegueix que les ganes de descobrir més superin les pors del jugador. Així doncs, mitjançant el botó d'interacció, els mapes que anirem trobant, l'ús d'objectes indispensables per a continuar, l'ensamblatge opcional d'armes i la resolució de trencaclosques, obtenim un videojoc entretingut que no té res a envejar a Outlast. De fet, tenen certes semblances, ja no només pel fet de ser del mateix gènere, sinó per la presència d'un capellà, la fisionomia dels enemics, la gestió d'escassos recursos, la localització, que per ser Outlast era un manicomi i aquí tenim una espècie d'hospital, i de més. El joc es controla en tercera persona, i la càmera funciona amb una mescla de càmera dinàmica i càmeres fixes, quelcom que recorda els clàssics del gènere, però que els jugadors i jugadores menys habituats a aquest tipus de jocs els hi costarà una bona estona acostumbrar-s'hi. Disponem també de dos tipus de control, el control amb el joystick, de 360 graus, o el control tipus tank, que cada cop veiem menys als videojocs. Els controls en combat també són senzills, ZL per apuntar, ZR per disparar i Y per saltar enrere. Us aviso, si voleu comprar Tormented Souls, no estalvieu bales i assegureu-vos sempre que l'enemic estigui mort, encara que sigui a cop de palanca. M'ho agraireu, ja que el guardat en aquest joc és molt limitat. De fet, no existeix un menú de guardat com a tal, ni tan sols un botó, ni tampoc t'expliquen com fer-ho. Per guardar el progrés, haurem de trobar cintes que podrem fer servir en certes gravadores. Per aquells acostumats als punts de control, al botó de guardat i, de més, aquesta mecànica es farà una mica tediosa, però també ens ajudarà a valorar molt més el nostre progrés. I és que un cop fets els trencaclosques, encara que després els hagis de refer si t'han matat, t'estalviaràs molt temps buscant els elements que s'amaguen a la mansió, doncs ja sabràs ben bé on anar. Sigui com sigui, la jugabilitat de Tormented Souls és plaent, i l'estudi ha sigut capaç de portar-la de manera decent a Nintendo Switch. Tal com us deia, Tormented Souls corre de manera decent a Nintendo Switch. L'estudi ha optat per oferir als jugadors estabilitat en els fotogrames a costa de perdre una mica de qualitat gràfica. Per estrany que sembli, la baixa resolució del mode portàtil no li senta gens malament al joc, i fins i tot m'atreviria a dir que es veu igual o millor que en el mode televisor. Disponem, doncs, d'un joc ben adaptat que aprofita bastant bé el potencial de Nintendo Switch, però que ara mateix té un problema bastant gros. Fa un moment us he parlat de la mecànica de guardat, i com això afecta la manera en què el jugador actua. Doncs a la dificultat d'això,
Cal sumar-hi que el joc creixeja en certs moments. En el meu cas m'ha passat dues vegades ja, i això ha suposat haver de tornar a refer molt del progrés que ja tenia. El fet de no disposar d'un botó d'autoguardat o d'algun punt de control, sumat a aquests creixejos, pot provocar la frustració i l'empipament més que justificat en els jugadors. No obstant això, com sol passar en aquests casos, espero que la desenvolupadora tregui una actualització que solucioni aquest error ben aviat, i aquí és una bona putada. Pel que fa a l'apartat audiovisual, Tormented Souls fa justícia al gènere amb un apartat visual i sonor notable. La fisiologia dels enemics, els detalls de la mansió i les textures estan molt bé, i tot i que lluny de les versions de PC i PS5, han fet una bona feina. La música també acompanya molt bé l'atmosfera de tensió i por que transmet el títol, i junt amb els efectes de so de les armes, els enemics i l'escenari en general, provoca al jugador aquella sensació de nervis i pànic que es busca en aquest tipus de títols. Tormented Souls es troba disponible en versió digital a la Nintendo eShop a un preu de 19,99 €, gens malament per un títol amb una durada aproximada de 10 a 15 hores. A més, Meridian Games ens porta també una versió física per als amants del col·leccionisme. Aquesta versió té un preu de 29,99 € i la podreu trobar a Amazon. Per ara, no disposem de cap edició deluxe o col·leccionista, ni tampoc s'ha anunciat que tindrem una segona part del joc en un futur. Tormented Souls arriba a Nintendo Switch amb un objectiu clar: fer-nos passar por, però sense deixar que ens separem de la pantalla. Tenim entre mans un port molt decent d'un videojoc fosc, gore i intens, que corre estupendament a la nostra consola, ja sigui en mode portàtil o connectada a la nostra televisió. Cal tenir en compte que gràficament està limitat enfront d'altres versions, però el que falla d'aquest costat, Nintendo ho compensa amb l'accessibilitat. Tocarà tenir en compte també el fet de no poder guardar la partida sempre que vulguem, sumat als creixejos que s'ofreix el joc en certs moments, però que espero que arreglin aviat. Si obviem aquest últim detall, tenim un videojoc interessant, entretingut, bé de preu i que sumarà al catàleg de la nostra Nintendo Switch una miqueta de tensió i terror, que mai ve malament. Si ets un apassionat del gènere, vas gaudir de sagues com Silent Hill, Resident Evil o Outlast, sense cap dubte gaudiràs també de Tormented Souls, que per part meva rep un merescut notable i una nota de 7 sobre 10. Doncs això és tot per avui. Espero que us hagi agradat l'anàlisi i m'encantaria saber què opineu del joc a la caixeta de comentaris. Només queda agrair a PQube, que m'ha enviat la clau del joc, i desitjar-vos a tots i a totes un feliç dia. Porteu-vos bé i ens veiem pròximament amb més i millor contingut. Una abraçada i fins aviat!